Palabra al senador Navarrete. Gràcies, senyor presidente. Senyories, en acabar l'any 2017, per setè any, el dèficit dels comptes de la Seguretat Social han acabat en dèficit. Aquesta situació té tendència a empitjorar i en menys marge de maniobra per el programa d'estabilitat del Regne d'Espanya, que té previst passar de l'1,4% en el 2017 fins al 0,5% al 2020. És a dir, aproximadament uns 10.000 milions d'euros menys. També el resultat evident de la millora de les dates d'afiliació i, per tant, de l'augment dels ingressos en cotitzacions no ha tret per a compensar aquest desviament del sistema. Això ha provocat que per a poder pagar les pensions estem esgotant el fons de reserva de pensions. A més, després de l'aprovació del nou índex de revalorització de les pensions, aprovada pel PP el 2013, al marge del Pacte de Toledo i amb l'aplicació del nou índex i gràcies a la contracció econòmica, les pensions van pujar des del 2013 fins al 2015, però quan l'IPC va pujar, va canviar aquesta conjuntura i va començar a pujar la pensió un 0,25%, que és la pujada mínim, però l'IPC per damunt d'aquest nivell. Per tant, van provocar successives reduccions del poder adquisitiu dels nostres pensionistes. Segons els càlculs de l'AIREF, les pensions pujarien a partir del 2020 sempre i quan el PIB de l'estat espanyol pugés més del 3,9% i la inflació estigués per baix del 2%. Les previsions de l'AIREF són pitjors, ja que significa que les pensions pujarien un valor mínim. Tot això si fóssim capaços de pujar aquest nivell d'IPC que hem dit. Senyors del PP, no es pot mentir a la ciutadania dient que pugen les pensions un 2,25%, però no admeten la pèrdua evident de poder adquisitiu per la pujada de l'IPC. Senyors del PP, no es pot tindre una presidenta del Pacte de Toledo que ens diu que no podem ir asustando a los mayores con temas de pensiones. Segurament, si tots tinguéssim els seus ingressos, jo tampoc em preocuparia per la meva pensió. Si tots tinguéssim el nostre tipus de treball, tampoc em preocuparia per jubilar-me als 80 anys. O tindre expresidents, senyors del PP, que diuen que si seguimos así será difícil pagar las pensiones y hay que jubilarse a los 70 años. Ho diu un senyor que està prejubilat des dels 51 anys. Quina barra s'ha de tindre per tot això? Quina vergonya s'ha de tindre per tot això? Senyors del PP i senyors senadors, tenim un problema greu. Hem de complir l'article 50 de la nostra Constitució. Per tot això, i en l'esperit de millorar aquesta bona moció presentada pel Partit Socialista, Compromís, hem presentat dues esmenes. Començaré per la segona, ja que en les meves converses tingudes en el portaveu i representant del grup socialista ja m'ha anunciat que l'acceptarà en la seva totalitat i diu literalment que los acuerdos tomados por la Comisión de Seguimiento y Evaluación del Pacto de Toledo sean vinculantes y ejecutados por parte del Gobierno, dejando de ser simples proposiciones o recomendaciones. La primera esmena, que m'han dit que no me l'acceptarien, insta al gobierno del Estado español en presentar un diálogo social ante la Comisión de Seguimiento y Evaluación del Pacto de Toledo, un documento de base realizado por expertos para que el acuerdo sobre las medidas urgentes de ingresos sea de progreso, de equilibrio financiero y seguridad social para evitar la pérdida del poder adquisitivo de nuestros pensionistas y éstas vayan recuperando la perdida anteriormente. Aquest document no pot ser elaborat només per criteris polítics, han de ser criteris tècnics. Per tant, demanem que siguin tècnics els que redacten aquest document. També m'ha anunciat que no m'acceptarà aquesta esmena perquè diu que és una esmena a la totalitat del seu text. Trobo que demanar-li que sigui redactat per un comitè d'experts i demanar-li que, a més de recuperar el poder adquisitiu dels pensionistes d'ara, intentem recuperar el poder adquisitiu dels pensionistes que han perdut en els últims anys, no és una esmena a la totalitat, sinó és una millora de les nostres situacions. En què millora la seva moció? Doncs en millorar el consens, perquè aconseguiríem que els tècnics ens diguessin què és necessari pel nostre sistema de pensió, milloraríem també en el que recuperaríem o intentaríem recuperar el nostre fons de reserva de pensions i també en què recuperaríem el poder adquisitiu dels nostres pensionistes i jubilats. Per tant, crec que són bones esmenes i esperaria que recapacités i acceptés la nostra esmena número 1, tot i estar content que ha acceptat la número 2. Gràcies, senyor president.